continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Gràcies, molt honorable presidenta del Parlament. Cregui'm, honorable conseller, que he intentat trobar arguments per votar a favor d'aquest projecte de llei i la veritat és que, primer, em costa entendre els motius pels quals es produeix aquest projecte de llei, aquesta modificació. Veritablement trobo que són innecessaris i, a més, que resten independència al director general de l'Autoritat Catalana per la Competència. De fet, teniu ja la facultat, o té el govern ja la facultat de nomenar el director general de Competència, té la facultat que sigui nomenat una persona de reconegut prestigi, se li apliquen el règim d'incompatibilitats del president i el cas que es produeixi per part del govern el cessament del director general de Competència quan el govern vulgui, en un principi intentava argumentar o construir arguments a favor que si el nomena el govern que el cessi el govern quan vulgui, però trobo que dona més a entendre la sensació que és com una reprimenda pel cas que no faci el director general de la competència la feina tal com vol el govern. Insisteixo, ho considero innecessari, crec que resta independència a aquest organisme i, per tant, fixo la posició en contra d'aquest projecte de llei.